Hola, tenim bones notícies per als opositors de bombers de la Generalitat de Catalunya. Al Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya s'ha publicat una convocatòria històrica, 300 places, 120 reservades per a dones. Soc Sara Rueda, experta en la preparació de les oposicions de bombers i en el següent vídeo t'explicaré tot el que necessites saber per aconseguir la teva plaça a la propera convocatòria. Analitzarem quines són les novetats que afecten a la convocatòria, els requisits que has de complir i el termini de presentació d'instàncies. Som-hi! En primer lloc, i el més important és, quan puc presentar les instàncies? Tens 20 dies hàbils per apuntar-te, és a dir, des del 9 de gener fins al 5 de febrer. Recorda que per presentar-te a l'examen has de complir algun dels següents requisits. Estar en possessió del títol de batxillerat, o tècnic o equivalent, o qualsevol altre de nivell superior. Permís de conduir C. Certificació negativa de delinqüents sexuals i, com a novetat, certificació negativa d'antecedents penals. Tenir la capacitat física i psíquica necessària per exercir les funcions pròpies de bombers. Tots els requisits els has de tenir el dia en què finalitzi el termini de presentació d'instàncies i mantenir-los durant tot el procés selectiu, excepte el relatiu a l'idioma castellà i català. En aquesta convocatòria s'han introduït petites puntualitzacions sobre el temari i les proves físiques que hem de tenir en compte. Respecte al temari, s'ha actualitzat amb normativa vigent el tema 7 de legislació, Reial Decret 12/2023. A la prova d'avaluació psicològica, únicament es realitzarà un o diversos exercicis per avaluar les característiques personals de l'aspirant i determinar el seu ajust al perfil competencial de bomber. I, finalment, respecte a les proves físiques, seran les mateixes, però amb alguns canvis en els barems, que els faran més exigents. Ara és el moment de posar en pràctica tot el que has après. Recorda que la preparació a una oposició de bomber requereix temps i disciplina. Per tant, és el moment de fer el darrer esforç. Si vols tenir més informació sobre les proves, evolució de les places o preparació, pots consultar la nostra web. Entra a Master D i troba la informació detallada. T'esperem!